Taller de doblatge. Què és el doblatge? És quan es substitueixen les veus originals dels actors d'una pel·lícula per altres veus, generalment per traduir l'idioma original a un altre idioma. Quin és el principal objectiu del taller de doblatge? És treballar l'expressió oral. Quins són els objectius del taller de doblatge? Els principals objectius són treballar la traducció, treballar la interpretació i treballar les emocions i els valors. Tot i això, tenim uns altres objectius més específics, com són augmentar el vocabulari, relacionar vocabulari de valencià i castellà, sobretot per a aquell alumnat nouvingut, posar-se al lloc dels altres, fomentant l'empatia, adquirir consciència pròpia, conèixer la pròpia veu, relacionar gestos amb emocions, etc. Connectar als alumnes amb la sensibilitat, la reflexió, la capacitat d'emocionar-se, riure o plorar. Sensibilitzar a l'alumnat perquè experimenten amb les emocions que els ajuda a conèixer-se millor i així adquirisquen l'autoconcepte. També hi tenim uns objectius específics a nivell curricular, com són augmentar la memòria, doncs cada alumne o alumna ha d'aprendre el text a l'hora d'interpretar-lo. Focalitzar l'atenció a l'activitat. Desenvolupar capacitats artístiques, motores, lingüístiques i socials. A més, augmenta l'autoestima, ja que el xiquet o la xiqueta va adquirint confiança sobre si mateix. Controla les emocions, doncs en la majoria dels curtmetratges el que fem és treballar diferents emocions de cadascun dels personatges. Aprendre a resoldre conflictes, ens posem en diferents situacions i les resolem. Iniciar-se a parlar en públic i millorar la capacitat per vocalitzar. Quina és la metodologia que estem utilitzant? Algunes de les seues característiques són que l'alumnat decideix quan vol participar. Doncs d'aquesta manera el que fem és donar llibertat de decisió. Generalment, al principi només participen aquells alumnes més segurs de si mateixos. A poc, l'alumnat des de la confiança comença a participar. Realitzem un treball en equip, doncs el producte final s'ha realitzat amb la participació de tot l'equip. L'alumnat decideix el personatge. Quan l'alumne agarra confiança, és capaç de fer veus inclús del sexe contrari, la qual cosa té major dificultat per doblar i interpretar la veu. Treballem la traducció en equips. Les traduccions se realitzen prèviament en equip. La interpretació requereix conèixer l'emoció de cada personatge. S'analitza el personatge, la situació i l'emoció que té en aquest moment. Partint d'això, es comença a treballar la interpretació. D'on partim? Sempre partirem de la motivació de l'alumnat. Respectarem el ritme de participació. La base està en gaudir. Per a l'alumnat és un joc. Quins materials necessitem? El que necessitem és, per una banda, una gravadora, una pissarra digital per veure el curtmetratge i una aplicació per editar el vídeo-àudio. I quin és el nostre producte final? El producte final és el vídeo amb les veus de l'alumnat.